L'Institut Català del Sol és una empresa pública adscrita a la Vicepresidència de Polítiques Digitals i Territori del Govern de Catalunya. L'objectiu de l'Institut Català del Sol és programar sol i fer-lo assequible tant a nivell residencial com a nivell d'activitat econòmica. L'Incasol treballa d'acord amb els objectius de desenvolupament sostenible, d'acord amb la nova agenda urbana catalana i en base als principis del nou Green Deal europeu. Una de les funcions principals de l'Incasol és el desenvolupament de sectors urbans residencials de lloguer assequible. El nostre objectiu, amb la participació a través del projecte europeu syn.ikia, és desenvolupar edificis i barris residencials amb un balanç energètic positiu o favorable. Amb aquest objectiu utilitzem la tecnologia i la intel·ligència artificial posant el ciutadà al centre. En el marc del projecte syn.ikia, amb finançament europeu, l'Incasol ha projectat i està construint un edifici d'habitatges de balanç energètic positiu en el barri del Fondo de Santa Coloma de Gramenet. És una ciutat veïna de Barcelona, de gairebé 120.000 habitants i d'una alta densitat. Estem parlant de 17.000 habitants per quilòmetre quadrat. I el barri on ens trobem també és un barri dens, amb molta activitat al carrer, carrers estrets, on a més les voreres són estretes i a pendent, però amb molta activitat, hi ha moltes botigues i està ben connectat. Però si anem en detall al lloc on hem fet l'edifici, hem de tenir en compte que nosaltres ja vam començar un projecte de renovació urbana a l'any 2000. Aquest projecte de renovació urbana el que ha pretès és esponjar una mica aquest barri, creant una plaça que serà un nou punt de trobada i on apareixen dos edificis, un edifici que ja està construït i el nostre, que estan encarats a banda i banda de la plaça. Cal dir que nosaltres ja hem començat a construir el nostre edifici i en aquests moments estem fonamentant-lo en profunditat per garantir l'estabilitat dels edificis que estan a costat i a costat de la nostra parcel·la. El nostre edifici tindrà 38 habitatges, 10 dels quals estaran monitoritzats, i seran habitatges de dues habitacions i preveiem que tindran entre 3 i 4 habitants cadascun d'ells. Com hem aconseguit que el nostre edifici, que estarà finalitzat el segon quadrimestre del 2023, sigui un edifici de balanç energètic positiu? Doncs ho hem aconseguit en fase de projecte, en la fase de disseny, aplicant el procediment de disseny energètic integrat. Què vol dir això? Això vol dir que durant la fase de disseny el que fem és anar avaluant les diferents alternatives que anem evolucionant, alternatives del projecte, i en aquestes alternatives el que fem és modelar amb detall el funcionament energètic de l'edifici. D'aquesta manera aconseguim l'òptim edifici des del punt de vista energètic. Així, el que hem fet és, per exemple, dimensionar correctament el que serien els gruixos d'aïllaments de façana, també el percentatge de forats de façana, és a dir, no més forats del compte, però tampoc menys, i també tot el que seria la ventilació i la climatització centralitzada. A més, el que hem fet és ocupar tota la coberta amb panells fotovoltaics, perquè per aconseguir un edifici de balanç energètic positiu cal que l'edifici generi energia. Però a més, perquè aquest edifici doncs, tingui una màxima eficiència, el que hem fet ha sigut centralitzar el sistema en lloc d'individualitzar-ho habitatge per habitatge. Això fa que l'edifici doncs, tingui una distribució de l'aigua calenta de calefacció i de l'aigua calenta sanitària unificada i distribuïda després habitatge per habitatge. D'aquesta manera hem obtingut i construirem un edifici amb balanç energètic positiu. Però el projecte syn.ikia té altres objectius. I un dels altres objectius que té és que el que volem és construir barris amb balanç energètic positiu. I aquests barris sostenibles amb balanç energètic positiu s'aconsegueixen buscant sinergies amb edificis que estiguin en el barri o a proximitat. I és per aquest motiu que nosaltres estem treballant amb el CAP Fondo, que és un centre mèdic d'atenció primària pròxim, està a uns 135 metres del nostre edifici, per tal de compartir les generacions
elèctriques que generen tant a la coberta del CAP, del centre mèdic, com a la coberta del nostre edifici. I finalment, per nosaltres aquest projecte és un projecte que ens marca el camí que hem de seguir, és un projecte de futur, que aconsegueix no només des del punt de vista energètic i a nivell d'eficiència un edifici que està en l'avantguarda, sinó que a més té un impacte social important pel fet de tractar-se d'un edifici de lloguer assequible. I això és possible, com hem dit, amb una gestió energètica integrada que el que aconsegueix és, basant-se en la digitalització elevada i en la monitorització d'algun dels habitatges, conèixer exactament quin serà el comportament d'aquest edifici i poder-nos anticipar en decisions a nivell de la seva gestió.